a mi m'agrada ballar swing, m'agrada ballar rock, m'agrada ballar tot, menys tango. Un tastet de salsa el faria? També, també. No deixis portar, eh? Jo em deixo portar absolutament. Que a les dones els hi costa molt deixar-se portar, eh? Perdona, els homes us costa molt, veritat, també. Això és veritat. O sigui, que no pateixis, que jo compartir el poder en ser més que els homes. Arribem a les postres i l'alegria es desferma al vaixell de l'amor. Fixeu-vos quin panorama. Home, un aplaudiment per la consellera. Consellera, balleu farà millor que llançar aquestes boles, no? Espero, però depèn del ballarí, ja t'ho he dit, de la parella, eh? No m'apreti més. Ah. No m'apreti més, per favor. Ara arriba el moment del ball del taxi. Es tracta de portar uns dinerons a la Fundació que lluita contra l'esclerosi múltiple i així pots ballar amb alguns dels famosos que hi haurà a sobre de l'escenari. Jo vull fer amb la consellera, però tinc un problema, que no em toco de calents. Per tant, demanem ajuda al McLaren. Una miqueta, ben doblegat, d'acord? Bufes així una miqueta i costa de creure, però mira, el bitllet es converteix... Sí! En 20 euros! Dóna-me! Jo en trec una, que és un pes gros, que és la consellera, per això deixo 20 euros.